Hola, molt bon dia o bona nit. Dins de les activitats culturals que existeixen en Manises, el teatre és una d'elles. Tal vegada siga la més didàctica i completa en les que podem prendre part. En la nostra ciutat és una tradició que ve de molt antic i han sigut molts els actors i actrius que durant molts anys han pres part en comèdies, sainets, sarsueles, innocentades, representacions del Belén, de la mort i passió, etc. I s'han representat tant en castellà com en llengua valenciana, ací, en el Teatre Patronat, la casa de tots els amants de l'art de Thalia i d'on han eixit parelles i famílies senceres. De tot, existeixen fotografies fetes pels fotògrafs manisers Gadea, Soler, Santolària, Sanchis, etc. I arreplegant l'espirit de deixar constància de les dones i homes que varen fer possible tota aquesta activitat, un grup de persones hem decidit acoplar-se al món del segle XXI i anem a fer uns vídeos que podran veure en internet per a que tots coneguen i sàpien quins han sigut i són els que continuem la tradició teatral. En principi, són minirelats escrits en llengua valenciana de l'autor valencià Antoni Ruiz Negre i que tracten de situacions en les que se desenvolp la societat tots els dies. Esperem que ens agraden i es dediquem especialment a totes aquelles persones que per mil circumstàncies no poden eixir de casa i anar al teatre. Patronat, per supost. El canal de YouTube on ho podran encontrar és Manises Online TV. A continuació, els oferim el nostre espai de microteatre titulat Ofrena Floral. Chica, quin ram de flors ves aparent? ¿A que sí que es bonito? Ja ho crec. I t'haurà costat una cosa d'euros, perquè el preu que s'estan posant les flors, ara que estem damunt de 2 anys... Pues mira, no és barat, però jo me propos que a Emili no li falten les flors. I encara que sigan cares, li les seguiré comprant. Ja veus, jo no és que critique les coses, però en això de portar-li flors als que mos deixaren, la gent no acaba de posar-se mai d'acord. Vols dir? Que hi ha molta gent que només va al cementeri una vegada a l'any. Li pega un repàs de neteja a la caseta, li posa rames de flors i ja no torna a anar fins a que passe tot un any. Però no sé si és el meu cas, Ah, no, ja ho sé, clar. Una altra quantitat de gent sol anar cada 2 o 3 mesos sense esperar a que siguin festes senyalades o que algú s'espentanat, cosa que jo crec que és més normal. Bé, tu pensa que la normalitat no sempre la marca el que fa una majoria. Estic d'acord, però tampoc és normal que abans dels primers mesos d'haver faltat el marit es prenga com a costum anar a tota hora al cementeri i portar-li un ram de flors darrere d'un altre. Mira, això depèn de com li anara a la gent abans de morir, perquè hi ha qui en vida es mereixia tota classe d'atencions i potser no se li hagi fet el cas que es devia. Al contrari, qui no es mereixera ni que li regalaren ni tan sols un cagoll. Pues sí, tens raó, sí. A veure. Ara que, en el teu cas, tindre sempre rodejat de flors te supondrà una fortuna. Pues sí, però mira, saps què te dic? Que és un sacrifici que jo m'he marcat. I procure fer economies d'uns altres capítols. Al meu Emili, les roses, les clavells, les margarites i els crisantems no li han de faltar. Molt lloable per la teua part. Pues sí. Mentre jo puga comprar-li les flors, el seu cos comptarà sempre en les més boniques i oloroses, rodejant la seva sepultura. Me pareix molt bé. I si és de veres que els que mos deixaren des d'allà dalt estan atents a lo que fem els que s'han quedat a baix, estic segura de que el teu Emili te ho agrairà. Perquè descansar rodejat de tanta flor deu de parèixer-li magnífic. Si ell es queda aficionat a les flors. Bé, aficionat a les flors no era el meu marit. Ah, no? No. Ell, lo que li tenia era una al·lèrgia brutal al pol·len de les flors.